Ràdio Rubí ha enregistrat aquest dimecres al Teatre Municipal La Sala el debat electoral central amb motiu dels comicis al Parlament de Catalunya. Seguint l'experiència de les passades eleccions generals, ara fa un any, l'emissora municipal ha tornat a oferir a la ciutadania la possibilitat de seguir aquest debat tant en àudio com en vídeo. Ràdio Rubí ha reunit en un mateix programa membres de les 7 forces polítiques que concorren a les eleccions del 25N i que tenen a hores d'ara representació a la Cambra Catalana. Els convidats han contrastat opinions sobre la relació entre Catalunya i Espanya i sobre la gestió de la crisi. És evident que no es pot separar la crisi econòmica que pateix Catalunya de la seva relació amb Espanya i sobretot de la seva relació econòmica amb Espanya, perquè condiciona molt la nostra capacitat de resposta. Ens juguem al futur i ens juguem les polítiques que hem d'aplicar per sortir-nos de la crisi, que és el que s'està demanant la gent que està a l'atur, les 860.000 persones que a Catalunya estan a l'atur i que és de les taxes més altes d'Espanya. Tenim 2.900.000 treballadors en actiu i 1.500.000 pensionistes i més de 6.000 aturats registrats, 600.000. Com poden veure, els números no surten. Aplicar retallades en educació, aplicar retallades en sanitat públiques, vol dir disminuir la qualitat de l'educació pública, de la sanitat pública, donar més mercat per al mercat privat en la sanitat pública i en l'educació pública, així com en l'atenció a les persones en general. Si solucionem el dèficit fiscal i solucionem, això mentre no siguem un estat independent, òbviament, mentre solucionem el dèficit fiscal i a més intentem buscar noves fórmules d'ingrés, les coses podrien anar molt millor. Podrien anar molt millor si a més les invertim correctament, òbviament, perquè tenir diners no vol dir tenir-ho solucionat, sinó que s'han d'invertir bé. Pues algunos lo que queremos es que esto no sea Andorra, queremos que sea, no vuelva a ser el motor económico de España. Es lo que queremos. Y para eso hay que trabajar coordinadamente con el gobierno de España para salir juntos de la crisis. Es que Catalunya no té poder, no té polítiques econòmiques possibles, no té polítiques monetàries, no pot fer cap mena de política sobre els drets laborals ni sobre res. A més, està escanyada. Després d'aquest debat, Ràdio Rubí continua amb la seva programació especial amb motiu de les eleccions al Parlament. Diumenge es farà el seguiment habitual de la jornada electoral i a partir de les 8 del vespre s'emetrà un programa de seguiment de l'escrutini.